Doncs aquest projecte és una aplicació bastant sofisticada, diguéssim, i molt bé per utilitzar-la. És sobretot per la nostra seguretat. O sigui, hi haurien dues entrades, diguéssim... Com a caçador o com a... Exacte. Un com a caçador i un com a usuari del medi ambient. Llavors aquí podem crear la cacera o tenim per escollir la cacera que ja ha sigut registrada abans. I tenim la zona delimitada. Això seria el que nosaltres caçaríem. Aquí introduiríem el nom de la cacera, el responsable, o sigui, el cap de colla, el president de la colla, la data de l'esdeveniment, hora d'inici, hora de finalització. D'aquesta manera, com compartim això, la gent, si tenen la intel·ligència col·lectiva, que és el que nosaltres volem aplicar, podran veure que tal zona i tal zona i tal zona són susceptibles de ser caçada i llavors podran evitar de poder accedir a aquesta cacera. Permet crear les zones de seguretat, és a dir, al mig de Badat hi ha una caça, però de vegades els arbres no et permeten veure-la, però et permet saber amb un soci que vingui, imagineu un convidat, que no sap ben bé on està i el deixes allà i tu tira cap aquí, tira cap allà, però ojo que si tires cap allà, allà hi ha una caça. Amb l'aplicació veus aquestes zones de seguretat a l'àrea de batuda. Això seria, diguéssim, el dimecres, anem a programar la cacera de dissabte i què faig? Jo tinc tots els meus socis del meu coto, que actualment s'utilitza amb el WhatsApp, s'envia una llista i vinga, apunteu-vos per el dissabte, qui s'apunta? Seria una manera més ràpida d'enviar aquesta notificació a tots els caçadors, a tots els socis de la colla, i els socis de la colla han d'acceptar o rebutjar. Llavors, amb això, el cap de colla podrà organitzar la seva cacera el més ràpid possible. I assignem les parades i tenim en seguida tot el que és cada parada de cada persona. L'altra part important és que podem tenir un registre de les nostres captures, fins i tot en foto, en la mateixa batuda. Tots aquests números agregats els va tenir el cap de colla i valida la batuda final. I un tema important, que és un tema que li agradarà a l'administració pública. Sabem en temps real quines són les captures d'un cap de setmana a tota Catalunya. Això seria el que veuria a l'usuari del medi natural. Fiquem on volem anar, on ens volem dirigir, ho validem i diria anar tanto. Això és el que veuria qualsevol usuari. Nosaltres com a caçadors, més fàcil no li podem deixar. Li estem dient quins camins estan tallats. Li estem dient quina cacera estem caçant. I tot això gràcies a la nostra organització de la cacera, per la nostra seguretat. Podrem caçar més tranquils amb això? Si volen i fiquen de la seva part com nosaltres ho fem, jo penso que sí. Moltíssimes gràcies. A tu.